Castellonencs i castellonenques, soc el logo dels Greixers. És per mi un orgull i una satisfacció presentar-vos este document gràfic del segle XX on una representació del nostre gloriós poble va fer aparició pública en el més gran programa de la història, el show de Joan Montleón. Ara que ja ha passat Nadal, després dels durs moments familiars i els grans sopars greixosos, és hora de traure un paquetet de roses, convidar els amics i gaudir de l'espectacle de la paella russa, les montleonetes, les 5.000 pessetes, on sonen les campanes i de l'aparició estel·lar d'Anita Buixarra. Prepareu-vos per a tornar als anys 90, monjos unflats, grans ulleres i jaquetes amb muscleres. Encén el brasero, arrima't la camillera i apreta el play. Botxí, au! Ping!